Benvolgudes, benvolguts, bona tarda. Voldria començar agraint en nom del grup de l'Aliança Europea la participació del president en aquesta sessió plenària. Des del govern de Catalunya estem absolutament conscienciats dels perills de les fake news i de la desinformació i, en aquest cas, del rol clau que hi juguen les xarxes socials. Som conscients de l'amenaça que això suposa per la salut democràtica dels nostres sistemes polítics i en aquest sentit ens alineem sense fissures a tots els esforços que es puguin promoure des de totes les institucions per lluitar-hi de forma conjunta. Aquest és un tema que interpel·la tots els nivells de govern i que també interpel·la a la societat civil. Hem intentat passar l'acció aquests últims anys i concretar-ho en mesures concretes que puguin ajudar en aquesta lluita i els volia destacar alguns exemples d'actuacions claus que s'han fet. En l'àmbit de la seguretat ciutadana, la policia catalana s'ha dotat d'un protocol per tal d'abordar les infraccions d'odi i de discriminació. En l'àmbit de la salut, el departament competent amb el Consell Audiovisual de Catalunya s'han unit per lluitar contra la desinformació vinculada al Covid. En l'àmbit de la sensibilització, l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya també ha generat una plataforma a tal efecte per poder-ho combatre. En l'àmbit de la protecció dels periodistes i els defensors dels drets humans, s'han preparat una sèrie d'informes exhaustius en la matèria que s'han traslladat a la Comissió Europea. I en l'àmbit internacional, des del departament que jo encapçalo, s'ha traslladat el posicionament i recomanacions en el marc de l'informe sobre desinformació elaborat per l'Alt Comissionat de les Nacions Unides dels Drets Humans. Iniciatives de la societat civil catalana complementen aquest esforç, entre elles el Col·legi dels Periodistes i l'Observatori Crític dels Mitjans. Moltes gràcies per la seva atenció i encantada de poder representar el govern en aquest òrgan i de poder seguir lluitant per treballar tots junts per superar aquesta desinformació.